carretera per la comarca de l'Anoia. Farem un curt passeig per aquesta zona. L'espessa boira que ens trobem a trams no farà que ens quedem apoltrufats al sofà. Ens hem de moure i al mateix temps coneixem una mica més el nostre entorn. M'acompanya? Doncs som-hi! Curta parada a Cala Escolar. Gaudirem d'un bon esmorzar i tot seguit, per una pista encimentada, enfilarem fins ben a prop del castell. En arribar, aparquem el vehicle en una petita plaçoleta just al costat de les restes del que havia estat l'antic poble de Santa Maria de Miralles. S'hi troba l'església de Santa Maria de Miralles, d'estil romànic. Es troba als peus del castell, dins el que fou el recinte del mateix castell. Boira no es deixa gaudir de les boniques panoràmiques que es gaudeixen des d'aquest punt. Tot i això, també té el seu encant. El sender que puja fins al castell és un pèl costerut, però curt i fàcil de fer, fins i tot amb els més menuts de la casa. Les primeres dades que es tenen daten de l'any 960, a través d'una dotació feta pel comte Borrell II del castell de la Roqueta. Música.
va pertànyer a Enric Bofill de Cervelló. El llinatge del Cervelló va tenir el domini durant diversos segles. L'any 1347, el senyor de la Baronia de la Llacuna hi va incloure Miralles. Aquesta barònia va passar successivament a mans de barons i marquesos. Al segle XIX, els marquesos d'Aitona i els Fernández de Córdoba compartien la jurisdicció. L'any 1845 ja consta que el castell es troba enderrocat. Boira ens ha acompanyat durant tot el recorregut, però no ha estat cap impediment per dur a terme aquesta curta però interessant sortida per aquest petit racó de la comarca de l'Anoia. Si aquests centenaris murs parlessin, quantes coses podrien explicar? I ben segur que coses positives podríem aprofitar en el món actual. Cal dir que també tenien de negatives. Les restes del castell de Miralles es troben damunt d'un turó de les serres de Caral i Miralles, dominant la part alta de la riera de Miralles.
No és un consell, és una opinió. Si visiteu el castell de Miralles, segur que en gaudireu. Jo, per la meva part, dono per finalitzat aquest recorregut, que tot i la boira n'hi he gaudit. Massal, no veig clara la sortida i em sento sovint malalt. Ves mirant com defugíem tots aquells moments estranys. Ves mirant si pots i oblida perquè avui tot va endavant. Viu el món que són dos vides, viu la vida sense enganys. I si vols després m'expliques com vas caure en els paranys. Quan l'aigua al coll t'asfixiava, quan vas voler-me ajudar. Tots els anys de calma antiga quan et vaig donar la mà. I no vaig deixar de creure mai en tu ni un sol instant quan les coses funcionaven, però això ja és molt suposat que després de la tempesta moltes altres en vindran. Seguirem mirant enrere per després poder avançar. Seguirem mirant a terra de reull per si de cas no fos cas que et despistessis, no fos cas que fos veritat. Si de cas caminem tristos, si de cas caminem ras. Bé, això ha estat tot. Fins la propera. I molta sort.